poc a poc els Pallars van tornar a la rutina després del desbordament de rius més grans dels darrers anys i que ha provocat danys materials a les poblacions pròximes. Segur que des del 82 és la més forta que hem tingut, tot i que les circumstàncies són molt diferents. Estem parlant d'una riuada que s'ha produït bàsicament per la fosa de neu, dels gruixos de neu acumulats durant tot l'hivern, la coincidència d'unes temperatures sobtadament altes. Aquest matí els veïns i veïnes de les zones afectades s'han despertat amb sol, fet que els ha fet veure les coses d'un altre color. Ara és hora de valorar els danys causats pel creixement del Noguera a pobles com Espot, Esterri i Llavorsí. S'ha pogut anar mantenint tota l'estona una mica de control a les zones més conflictives on hi havia els esvorancs i ara estem esperant una miqueteta aviam si descens el riu per veure una miqueteta tots aquests esvorancs fins a quin punt els podem anar contenint perquè no es vagin fer més grans. Durant la tarda, els alcaldes del Pallars s'han reunit amb el conseller Espadaler, a qui han exposat les seves principals preocupacions, que passen sobretot per garantir la neteja dels rius i evitar catàstrofes d'aquesta índole, reclam que també s'ha fet des del sector turístic, sobretot les empreses d'esports d'aventura. Durant el dia d'ahir van baixar molts arbres, i aquest és un problema que té aquest riu i que esperem que després d'aquesta avinguda i de totes les situacions que s'han creat la Confederació Hidrogràfica hi fiqui una mica d'ordre perquè realment ningú està treballant el riu i netejant el riu i això és força important. Tot i això, les empreses són optimistes i esperen treballar aquest pont de Sant Joan. Encara és aviat per quantificar danys i es creu que a mesura que baixi el nivell de l'aigua n'aniran sortint més. Baixos de cases anegats, enrossegament de ponts, zones pròximes al riu ensorrades, escletxes a algunes vies de comunicació i pèrdues al sector agrari i ramader. De moment, el temps ha donat una treva, que s'espera que sigui definitiva i que en breu es puguin començar els treballs de reconstrucció.